Ara és el torn del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. És el torn pel senyor Vidal Aragonés. President, síndic, diputades, treballadores del Parlament i treballadores al Parlament i poble de Catalunya, l'estat de dret no s'elimina per voler construir un altre estat. L'estat de dret s'elimina per no garantir els drets fonamentals i per donar una resposta al propi estat que no sigui respectuosa amb la dignitat de les persones. El que ha fet l'estat espanyol els darrers mesos ha estat una autèntica voladura de l'estat de dret. I això se'n deriva no tan sols de les conclusions de l'informe del síndic, sinó simplement dels fets que situa l'informe del síndic. La resposta repressiva que l'estat espanyol dona fonamentalment, i seré redundant, a drets fonamentals. Es diu l'informe del síndic, tal com simplement reunions que pretenien discutir sobre la situació de Catalunya han estat prohibides. Això significa quebrar el dret de llibertat d'expressió i el dret de reunió. Se'ns indica un fet concret, tal com a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals se'ls comunica un acord del ple del Tribunal Constitucional pel qual es prohibeix informar sobre qualsevol acord que permetés la preparació del referèndum. Això no ho diu el síndic, ho diem nosaltres expressament, ho diu de manera indirecta, evidentment també suposa una vulneració del dret de llibertat d'informació. I el que tots i totes hauríem de tenir molt clar, el que és la gran vulneració de l'actuació de l'estat espanyol sobre la llibertat ideològica i la llibertat política. Els fets que esdevenen a partir del 20 de setembre del 2017, amb la detenció de 14 alts càrrecs del govern, la posterior detenció dels representants d'organitzacions sobiranistes, representants de milers de persones i, sobretot, la interlocutòria del passat 23 de març, que el que suposa és anar a actuar de la manera més repressiva simplement per fer política contra l'independentisme i fins i tot en relació a alguna persona que ni tan sols és independentista però que l'únic que volia és que en aquest Parlament es pogués fer política. Això, des de la CUP Crida Constituent, l'hem anomenat, com no pot ser d'una altra manera, Causa General Catalunya. Causa General Catalunya que, a més, en el seu propi desenvolupament jurídic ve a expressar d'altres vulneracions de drets fonamentals i en relació amb el que plantejava el síndic, de continuació en relació amb un nou informe, li traslladem algunes idees. Primera de les idees, si sobre uns fets succeïts a Catalunya el coneixement, des d'un punt de vista jurídic, en quant a processament, ho té el Tribunal Suprem, s'està quebrantant el principi del dret al jutge predeterminat per la llei, perquè hauria d'estar competència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I segona idea, si en una de les centralitats de l'actuació repressiva es situa el delicte de rebel·lió, aquest delicte, en cert tipus, necessita de violència i tots i totes hem pogut veure com cap dels que eren objecte de processament el passat divendres, ha tingut absolutament un únic fet de violència. Tots homes i dones de pau. Evidentment, s'estaria acabant si hi hagués condemna a través d'aquest tipus del principi de tipicitat. També ens parla l'informe dels síndics de Greuges del fet succeït l'1 d'octubre. Nosaltres ho caracteritzem d'una manera molt contundent i molt clara. Càstig col·lectiu indiscriminat. Això és el que va significar l'1 d'octubre. Dient també, en quant a l'actuació repressiva, evidentment, dient també que ens hagués agradat en l'informe, i ho diem amb tota humilitat, que es desenvolupem més l'actuació concreta que va tenir la policia. Sense cap mena de justificació, actuació violenta, sense cap mena de ponderació de drets i sense una actuació que tingui empara amb els principis de l'actuació policial. Instarien també al síndic perquè pogués analitzar amb més profunditat l'actuació de doble discriminació de gènere que van patir les dones l'1 d'octubre. Van veure vexar i van veure denigrar d'una doble manera a les dones pel fet de ser dones. I volem també, en aquesta explicació sobre l'autèntica voladura de l'estat de dret, explicar el que ha fet i el que no ha fet el Ministeri Fiscal.
ha acompanyat, per una banda, l'actuació repressiva, en tota la seva virulència, però no, per una altra banda, ha incomplert amb allò que és la seva funció, que és la legalitat, els drets de la ciutadania i l'interès públic. Encara estem esperant que el síndic, perdó, que el Ministeri Fiscal actuï d'alguna manera sobre què va succeir en la violència policial de l'1 d'octubre. Cap tipus d'actuació. I per acabar, sí que volíem també fixar d'una manera molt ràpida el que significa quantitativament l'aplicació de l'article 155 i l'1 d'octubre. 196 persones cessades, 23 organismes suprimits, 71 iniciatives legislatives paralitzades, 120 persones investigades penalment. Vaig acabant, president. 712 alcaldies investigades i 1.066 persones lesionades. 1.066 persones lesionades que encara en aquesta cambra hi ha qui no ha condemnat aquesta violència. Tot això és la maquinària de l'aparell de l'estat espanyol amb la màxima violència, la estructural de sempre incrementada com a resposta al dret democràtic. I si per suposat l'estat espanyol i els seus jutges acaben condemnant en el procediment general causa Catalunya, nosaltres diem que això mai pot trobar empara en la llei. I si la justificació és l'empara de la llei, nosaltres volem recordar les paraules d'un independentista puertorriqueny, el Pedro Albizu, que va dir: quan la tirania és llei, la revolució és ordre. Gràcies. Gràcies, senyor Aragonès.